jo penso que aquesta és una subvenció, i no ho dic perquè ho hagi de dir, que és ideal pels editors. És a dir, si penseu, si analitzeu el que se'ns demana, perdoneu, vaig directament en català, si hi ha algú que tingui un problema m'ho diu. Si analitzeu el que se'ns demana, està feta per nosaltres, perquè, com bé dèieu, Europa valora molt el relat. Valora molt el relat. Moltíssim. No són una documentació, evidentment que s'ha de portar un pressupost, s'ha de portar uns costos, etc. S'ha de treballar bé la informació que es dona, però el fil conductor de la proposta que feu és molt important. I penso que no hi ha millor candidat per preparar un bon relat amb una subvenció o amb unes ajudes com aquestes, com els editors, que tenim un relat propi o l'hauríem de tenir. És a dir, jo tinc molt clar quina és la meva editorial. La meva editorial és una editorial independent, Ático dels Libros, que neix en un moment molt complicat de crisi, naixem el 2010, i per tant hem viscut uns anys força difícils que ens fan reflexionar molt i molt sobre quins llibres volem publicar. Per tant, tenim molt clar per què fem determinats llibres. I a l'hora d'explicar per què fem una selecció de llibres, això, aquests anys de feina, de lluita directament, penso que ens ha donat aquest avantatge competitiva a l'hora de preparar aquesta documentació. L'altra cosa que deia abans, tot està a la convocatòria. Ja sé que és potser una resposta decebedora, no? Segurament voldríeu que us donés pues, claus secretes, no? Com allò, aquell llibre del secreto de la Ronda Birne, que si deseas algo con fuerza se va convertir en realitat, pues no. Lo que deseas con fuerza està a la convocatòria. Un cop surt la convocatòria, us l'heu de llegir 14 vegades al dia durant tants dies com pugueu, encara que us sembli que ja us la coneixeu. Per què? Perquè és l'única manera d'internalitzar tota la informació sobre el que la convocatòria us demana i, per tant, passar-la pel vostre filtre d'editors i, efectivament, analitzar si la vostra línia editorial encaixa o no encaixa. Això està clar. Hi ha unes bueno, doncs, ara comentava l'Helena, doncs, novel·la gràfica, infantil i juvenil, etcètera, etcètera. Destacava alguns aspectes que fan que, doncs, potser és més interessant per a vosaltres si la vostra editorial és infantil i juvenil o novel·la gràfica. Però nosaltres som editors que van començar essencialment fent no ficció. Ens agrada molt l'assaig. El que passa és que analitzant les convocatòries i pensant en quina mena de projectes volíem editar, vam trobar espais a la convocatòria. Us poso aquí, n'he portat uns pocs, perquè veieu una miqueta també, jo penso, valoro molt la fisicalitat de la de l'exemple, veieu que són llibres que no són curts, no són breus, són edicions en tapadura i tots tenen aquests tres en concret, una cosa en comú, que és que són clàssics. Aquí no hi ha Premi de Literatura Europea, aquí hi ha clàssic. Això entra en contradicció amb el que ha dit l'Helena? No. Senzillament, nosaltres, a l'hora de plantejar la nostra proposta, vam justificar molt i molt la idoneïtat de traduir aquests tres títols, perquè són autors clàssics de la cultura i del patrimoni europeu, perquè són textos que, si s'havien editat a Espanya el 1854, per dir alguna cosa, i la traducció ja estava desactualitzadíssima. Tenien uns valors que encaixaven bé amb la filosofia europea, és a dir, el plantejament tenia sentit. Per tant, el plantejament és una altra forma de dir el relat, és explicar. Puc fer-te una pregunta? Sí, i tant. Ho dic perquè amb tu té més sentit que amb l'Helena. Presenteu dades de dir aquest llibre ha sigut un èxit a tots aquests altres mercats? Nosaltres tot el que diem ho justifiquem. Vale. Tot, sempre. Ho dic perquè amb cinema no es fa molt això, O sigui, amb cinema, quan et parlo de Mortadelo i Filemón, ara, o el Zipizape, ara me'n vaig molt lluny, feta audiovisual, que té els drets, clar. Quan planteja, vull fer l'adaptació, doni una subvenció amb valor afegit que és per nanos, perquè és públic infantil menys de 16, fa valdre que el Mortadelo i Filemón s'ha traduït a tots els no sé quants països, no sé quants, perquè clar, és que això és la rehòstia. Llavors, jo crec que si això també es pot fer, quan tu dius, nosaltres, això, els nostres no ho coneixen, però en canvi, en tots aquests mercats, això és una bomba. Efectivament, sota cavalló rei. Ho documentes, Exactament, el relat és, diguéssim, l'esquelet que aguanta la presentació de documentació, però és un esquelet que té que tenir carn. No pots presentar i dir, jo t'explico això perquè penso que aquest llibre és molt bonic. Ho has de sustentar amb una documentació que demostra que Maria Edgeworth és la Jane Austen irlandesa i està documentat aquí, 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 aquí. O Thomas Hardy és un autor clàssic que tots coneixem pels seus llibres més coneguts, Tess of the Ubervilles i
Jude l'Oscuro, per dir dos títols molt coneguts, però aquesta és la seva primera obra que no es troba disponible a les llibreries en castellà i que nosaltres creiem que té que estar traduït. Evidentment això també ho acompanyem, doncs, el que tu deies abans, de pensar en públics nous, al públic digital, com arribar al lector en digital, com arribar mitjançant una bona campanya de difusió, com arribar al públic a Llatinoamèrica. Nosaltres, de fet, l'anterior convocatòria que no vam poder venir, estàvem desenvolupant la nostra distribuïdora a Mèxic directa. O sigui, tenim una distribuïdora directa a Mèxic que distribueix el nostre segell i altres segells. Per tant, també ens interessava, encara que estem en el marc de la Unió Europea, transmetre molt bé que nosaltres treballem amb una mirada global, europea, però també al món. Que el que nosaltres produïm aquí també arriba a Amèrica Latina i al mercat d'Amèrica Latina, que són doncs, aquells 500 milions de lectors. Veieu el discurs que havia dit abans del mundus, d'Europa pel mundus? És això, eh? O sigui, si hi ha algú del vostre relat que és ensenyar Europa al món, també hi és. És això. Sí, sí. La pregunta era, ho vas fer amb e-book o només amb... No, és clar, és a dir, és un relat que potser ens treu, diguéssim, del nostre espai tradicional o de comoditat habitual dels editors, però és una manera de pensar també amb el lector d'avui, que indistintament passa del paper al digital sense cap problema. Aquesta és la feina que nosaltres vam fer. Vam fer una lectura molt aprofundida de la convocatòria, la vam analitzar, vam estudiar en quins punts podíem entrar i en quins no, doncs, si ara novel·la gràfica doncs, evidentment no és la nostra línia editorial, per tant no ens posarem de sobte a fer una feina forçada de cap de les maneres, però sí que vam analitzar en aquell moment efectivament els Premis de Literatura Europea tenien pes, vam analitzar el que hi havia, el que podia encaixar amb el que nosaltres volíem publicar i vam trobar, aquí em porto dos títols de literatura europea. Com veieu a la portada hi ha el logo, aquesta estrelleta blanca que hi ha als dos llibres, és Premio de la Literatura Europea. Són ficció i vam intentar trobar la ficció més propera a l'assaig i a la no ficció. En el cas de Daniele del Giudice parla d'unes expedicions a l'Antàrtica, etc. Per tant, encara que el contingut de la convocatòria us sembli llunyà o sembli que no encaixa ben amb la vostra línia, analitzeu i penseu maneres bé de fer-la créixer en aquesta direcció, també és una possibilitat. Res que sigui forçat, perquè no té sentit, però hi ha espais on desenvolupar. Ja dic, jo penso que és unes convocatòries que pels editors estan fetes a mida. Sabeu el que voleu editar, sabeu per què ho voleu editar, sabeu com explicar-ho, sabeu narrar, i en el fons la convocatòria el que demana és això, narrar bé, i després naturalment una informació de costos i un pressupost de producció, però si no sabem fer pressupostos de producció aquestes alçades del partit ja és una mica preocupant. Tots en sabem, tots en fem diàriament, escandalls, vivim amb els escandalls, per tant és incloure això a la informació. Poc més, qualsevol pregunta, benvinguda. El que expliques, veig que aquí hi ha una feina tremenda prèvia, per tant, això va d'un any per un altre gairebé o no? Nosaltres amb 60 dies, és a dir, si no tens ja un pla molt clar de qui ets, de les publicacions que has de fer en 2 o 3 anys, és com a difícil, no? És difícil, però som editors. Ja. Som editors, hem fet coses pitjors, segurament tots ho hem fet. Sí que és cert que nosaltres sí que hem tingut aquesta mirada a llarg plaç. Però, i per exemple, part d'això, aquest llibre evidentment no té ajuda europeu, però és La princesa prometida, de William Goldman, és un clàssic de literatura juvenil, que és una de les àrees que esteu desenvolupant. I jo l'he publicat aquest any. Perquè la mirada és llunyana. Aquest any potser, doncs, amb novel·la gràfica, doncs no, nosaltres no ens plantegem, si no canviem molt les coses quan fem la lectura del document, entrar-hi. Però has de pensar una miqueta, bé, amb totes, oi que penses en Sant Jordi, Nadal, Frankfurt, Guadalajara, etc. Doncs penses en això també. Condiciones la teva línia editorial això? No, la teva llibertat com a editor és el més important. Però penso que són iniciatives que valorem molt, perquè, com deien abans, és parlar d'Europa i de què fa Europa pel públic i també tu com a consumidor, usuari i habitant de l'espai europeu, què estàs fent també amb aquests diners públics d'Europa. No? Per tant, trobo que és molt interessant. En 2 mesos vestir una proposta ex novo,
depèn del vostre múscul editorial. Abans deia, ho comentava amb un company, que és plantejar-s'ho com la producció gairebé d'un llibre, no? És, estàs centrat, són èpoques complicades pels editors, perquè Sant Jordi està a la volta de l'esquina, com deia aquell, però hem fet coses pitjors, hem fet coses millors i ja està. Jo que voldria és sempre separar-ho de la publicació de la convocatòria. Nosaltres inclús fem sessions informatives molt abans que es publiqui la convocatòria, inclús patint per si fan retocs a la convocatòria, però llavors no és el mateix que el que estic explicant. Llavors has de ser molt curós si no tens la convocatòria. Aquí ens va perfecte perquè sabem que la tocaran poquet amb les novetats que ha explicat l'Helena, que són algunes, però és bàsicament el que havia. L'àrabe em pareix molt important. I el que delimitin a tres punts o els premis, això em sembla important perquè és una manera de regular el flux. Però jo que vull és que penseu molt abans. Els projectes europeus s'han de pensar mínimament 6 mesos abans de deadline, per anar bé. I si en packs de projectes, com és el cas, que no és només un llibre, que són més, 8-10 mesos, un any, per saber més o menys què és el que voldràs fer al cap d'un any. Perquè tot va escalonat, a més. Aquí es donen els diners, però un dels documents que heu de presentar que dona solidesa a la candidatura és el cronograma. El cronograma de com aniran els diferents esdeveniments, el que es diu el work package, com cau, en quina època. I després el tema, evidentment, dels contractes. És a dir, tu no pots signar una contracte d'edició d'una obra contemporània amb 2 dies i mig, això està clar que no. En el cas dels clàssics és una selecció diferent, va per una altra banda. Però sí que s'ha de pensar a llarg plaç. L'avantatge d'aquests projectes és que també són a llarg plaç. És un projecte que, doncs, el projecte marc de 3 anys, ja també t'obliga a pensar això a 3 anys vista, què vols fer. Abans has comentat, Àlex, que la forquilla de concessió a editors espanyols i catalans anava entre un 2 i un 5. 2 i 5, sí. Però editors que editin en català, perquè clar, ella, per exemple, l'acompanya edita en castellà, que té, sí, pot tenir el públic de Sud-amèrica, però els editors que editem en català, uh-huh, sí, tenim Illes Balears, tenim el País Valencià, no, Andorra, però vull dir, es donen però més que res perquè és una feinada molt gran preparar tota la documentació perquè després... Per veure el ràtio, no? Mm. És que en edicions anteriors hem fet el llistat de, no només empreses sol·licitants, que no us ho diré, empreses seleccionades, sinó els títols que van en cada pack. I d'aquests títols, quins són els autors que hem fet l'exportació i la importació? És a dir, quants catalans han sigut traduïts a Bulgària i quants títols búlgars, per dir alguna cosa, han sigut traduïts al català? No només per una editorial que té seu català, sinó en català. Això ho tenim, però aquest no, només us puc dir el llistat des del 2014 a Europa Creativa de les empreses beneficiàries. Viena Serveis Editorials, Rayo Verde Editorial, Associació dono el nom oficial de sol·licitant, o sigui, si tenen segell és una altra cosa, Associació Centro de Estudios y Cooperación para América Latina, Sexto Piso España, Futurebox Projects SL, Sajalín Editores, Futurebox altre cop, o sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 candidats amb 3 edicions. Per això he fet aquesta forquilla de catalans, però aquí falten els espanyols, Una cosa són editors, sí, que editen en castellà i una cosa editors, certament, que editen en català. Per això t'he dit que hauria de buscar, que recordo que ho tenim, perquè en una edició anterior ho vam fer, on d'aquí sortien quines obres havien fet en català o en castellà, si era combo o no era combo. Recordo que hi havia un cas que era la mateixa obra que feia en català i en castellà. Ara no sé qui l'obra, ja sortirà. Però que a més va ser un frequently asked question, o sigui, ens ho van preguntar. O sigui, saps, aquella pregunta que ha sortit és, puc traduir-ho el mateix llibre a 2 idiomes? Ens havia passat, o sigui, tenia la versió en català i la versió en castellà. Clar, perquè tu voldries veure quin és l'impacte i la proporció. Sí. Però jo aquí, si em permets, sí, la interrupció, jo vull, nosaltres a l'editorial en plantilla som 4 persones i amb suport de, doncs, com sempre, gent de becaris, etcètera, etcètera, però som 4 persones. Si és veritat que tens que dedicar idealment una persona a recabar la informació, etcètera, etcètera, i després l'editor, si no ho fa directament ell, doncs té que fer un treball de repassar i repassar i repassar. És a dir, sí que és cert que ens agafen èpoques complicades, però no és tampoc una feina que no sigui assumible, sobretot perquè té
és interessant en quant a rendiments. Eh? Puc apuntar una cosa? La seva pregunta anava molt encaminada. Per la feinada proporcional, quin és el meu percentatge d'èxit? És a dir, perquè és el que tothom fa, és a dir, i això, estem fent aquestes sessions justament per acostar el iuiu d'Europa, això és una cosa que sempre sembla Maria, és a dir, perquè el que volem és fer Europa sexy, perquè justament, encara que sigui diner, com que no és un diner tan fàcil d'obtenir, però com fa bastanta mandrota. Llavors, jo entenc la teva pregunta, és, a mi se'm farà més sexy quan tingui més possibilitats d'obtenir-la. Si realment és, difícilment guanyaré l'Òscar, doncs pues bueno... Puedo apuntar una cosa. No tengáis miedo, o sea, da igual que haya 1 millón de personas o 200.000. O sea, la estrategia tiene que ser bien tramada, pero no importa que la audiencia sea poca. O sea, tiene que ser desarrollo de audiencias también, pues dirigida al público joven o al público mayor. Pero da igual el número de habitantes, o sea, de catalanoparlantes, da igual. Eso, no tengáis miedo. Y luego hay editoriales muy pequeñitas que han conseguido proyectos muy buenos y que a lo mejor tienen en plantilla pues 2 personas. De hecho, el año pasado, unas chicas de Colmenar Viejo, de Madrid, el proyecto está muy bien y son 2 personas las que lo han hecho. Y, pero no tengáis miedo por la lengua, ¿eh? O sea, todo lo contrario, adelante con el catalán. Porque, o sea, hay que también darle bombo a eso. ¿Cuál de las dos? Después hay una otra cosa, también es verdad que si no sí. Fas el primer... no faràs el segon, o sigui, ells també han després una avaluació molt, molt de... Clar, doncs és un procés d'aprenentatge també, sí, és veritat que és una inversió de recursos clar, teus, però... És que ara he recordat que l'ha aixecat la mà quan has dit, m'havia presentat, puc preguntar? No, si no vols no responguis, eh? A quant de lluny vas acabar de la línia de batall? No... No, no cal que ho compartis, això és molt privat, eh? Vull dir, entendre, l'examen val 100 punts, la línia de tall on s'acaben els diners són 80, 79. Puede ser muy mona, però con 78 no entres. Llavors, et dona molt a dir, si t'has quedat amb 43, és que realment no ho recordo, però sí que realment, per exemple, amb una gent quan t'ho deneguen, és perquè no has arribat al punt 9, bueno, i et quedes, vale. I aquí realment t'expliquen, mira, doncs aquí ho hauries d'haver dit no sé què. Aquí, vull dir que et serveix molt l'experiència, el know-how, encara que et diguin que no. Però també és veritat que és molt important aquest acaronament i aquest seguiment que et fan en funció, per això he dit, no ho diguis, sinó que no pots, amb quant de lluny t'has acabat de la línia de meta. Llavors, amb audiovisual, que jo tinc per la mà, les línies de flotació em semblaven al voltant del 80, 78, 79, 81, 82, 83, que és un notable, però és que s'acaben els diners. No és que el teu projecte amb 69 no sigui bo, és que no és prou bo. Ara, si m'estàs dient que treus per sota de 50, és que el projecte és dolent. Que és una impressió de dir, no cal que m'ho diguis. Vull dir, però que ells t'ho avaluen, i t'ho estan dient amb cada apartat que es puntua el per què t'han otorgat aquella puntuació, que et permet millorar la propera candidatura. Sí. Per això. Sí, això sí, i a més et sents molt, molt acompanyat perquè escrius i un correu i de seguida et contesten, vull dir, amb això et sents molt acompanyat, eh? Nosaltres, senzillament això, explicar aquesta experiència ha estat positiva. És cert que ha sigut feina, ha sigut preparació de documentació bastant intensiva, però pensem que ha tingut sentit. I, de fet, ens ho plantegem ja com una manera de treballar part de la línia editorial, clar, a futur. Bueno. Perquè és una aportació important també a la sostenibilitat econòmica i editorial d'algunes línies de segell que no són molt comercials. Ja veieu que un llibre del Thomas Hardy, doncs 5.000 exemplars segurament no vendrà, més aviat un 10% d'aquesta quantitat. Per tant, si volem fer llibres així, és una iniciativa que ens ha servit molt. Jo us animo a fer-ho, penso que és una subvenció que està feta per gent que sap explicar coses, que sap narrar el que vol fer. Hola, justament en relació a que deies de la tirada, se m'acudeix, és important els llibres que proposes produir en cada tirada? Produir cada tirada? Com? Sí, vull dir, els llibres que penses editar, sí. Quan tu presentes el teu projecte, sí. Compta si vols fer 5.000 exemplars. Clar, tu has de donar tota la informació, clar, tu pensa que si adjuntes el teu pressupost de producció, el teu escandall, la teva estratègia de distribució, la teva estratègia de premsa, de fet, estàs, quan deies abans, les tripes, menys les tripes financeres, són les tripes editorials, em perdó l'expressió. La pregunta és més aviat si el que facis una tirada de 5.000 exemplars o la facis a 1.000, canvia la puntuació
en referència als que... Jo no tinc aquesta sensació per part de la valoració que rebo, que hem rebut dels projectes, no tinc la sensació que per dir en faré 10.000, 20.000 o 15.000, perquè clar, això és un... és una xifra que tu planteges, però el que valoren ells és si l'estratègia de difusió és sensata i s'acorda. Si tu dius jo faré 10.000 exemplars d'un Thomas Hardy i els deixaré al meu magatzem, ja em diràs tu. Clar, tu fas una estratègia de difusió que respon a aquesta tirada. És el tot. I cada part del tot té que estar en consonància, té que estar en sentit comú el que estàs dient. És el que fem cada dia, en el fons. Sí, quan es tracta d'optar a una subvenció, pot ser que tenir, per exemple, a mi m'ha impressionat que diguis que sou quatre persones i que esteu obrint una distribuïdora amb èxit, vostra. Bé, de fet, ara ja està feta, per tant, ja estem una mica més tranquils. Sembla impressionant, però... no? Perquè a més, és difícil Latinoamèrica, molt difícil. Sí, és molt dura Latinoamèrica, és dura. Llavors, per això et demanava, dic, bueno, pues, potser sí que valoren que bueno, fem una tirada de 5.000 exemplars o la fem de 20.000 pensant en una distribució latinoamericana. Sempre que edites per l'Amèrica Latina la teva tirada serà més llarga per costos decreixents, clar, això és com es treballa, però no faràs una tirada exorbitant, excessiva, tens que fer-la amb sentit. Per mi és senzillament com tenir un altre editor a la taula a treballar amb Europa, és senzillament el meu comitè editorial, estic jo, la gent que estem a l'editorial, i quan presentem aquesta documentació a Europa, està Europa a la taula. Per tant, pensem en clau d'un altre editor, que és en aquest cas el que a la convocatòria explica, vol fomentar Europa. No té més que... Quan nosaltres vam encetar aquests ajuts, treballàvem amb la distribuïdora mexicana, amb seu a Mèxic, i és una informació que vam incloure, però penso que no va ser determinant, perquè nosaltres estàvem molt centrats en una difusió al mercat espanyol, perquè era incipient encara allò de Mèxic. Però és una dada d'afegir, és el relat de qui ets. Ells volen saber, quan tens un partner, el partner et vol conèixer, no li donarà així com així uns diners a algú que diu hola, què tal, em dic Clàudia i ara m'haig a la porta. Has d'explicar què fas, i era el que estàvem fent en aquell moment. Bueno, yo solo quería decir que no es un criterio de valoración la cantidad de libros. Y luego también hace unos meses, tuvimos una jornada en Madrid de traducción literaria y la gente preguntaba, oye, es que una editorial muy grande se lleva la ayuda seguro y nosotros somos pequeñitos y no tiene nada que ver, nada que ver. Lo único que tu proyecto va a ser más humilde a lo mejor, entonces en los presupuestos pues pones menos cantidad, pues va a salir menos la ayuda, pero también tu editorial es más humilde, entonces... Jo la pregunta que et volia fer, Clàudia, era de bambalines, perquè és una cosa que a molta gent li espanta, que és la continuació, no? Quan estàs dintre, és quin és el nivell d'autoexigència o exigència per part de l'EACA, que és l'agència que s'encarrega d'implementar el programa per part de la comissió, en quan et monitoritzen els projectes. A tu et paguen, et seleccionen, felicitats, et paguen el 70% al mes de comunicar-t'ho. Llavors, a partir d'aquí, tu quedes entrampat amb una decisió, si és per sota 60.000 o un contracte, si és per més de 60.000, amb la Comissió Europea, que has de complir a rajatabla. I un s'espanta, perquè si sou una empresa poc ordenada, Brussel·les és inflexible. Llavors, quin és el teu nivell de comoditat? Ja sé que tu ets una noia aplicada amb el teu equip, però puc imaginar-ho, però quin és el nivell de comoditat amb què t'has trobat amb les bambalines, amb el final report o ara amb les incidències de diferències entre el forecast budget i el final budget? Ha estat seamless, o sigui, no hem tingut problemes. És a dir, nosaltres, fins i tot amb la pujada d'uns documents justificatius que va ser fa poquet, vam tenir, en aquell moment, l'aplicatiu semblava que pujava, no estàvem segurs. Sempre que puges qualsevol documentació saps que t'ha d'arribar un missatge de confirmació sí o sí. No ens havia arribat, jo estava neguitosa, vam escriure el contacte que teníem, ens va dir efectivament no ens ha arribat res, nosaltres ja estàvem preocupats, ens van dir no passa res, envieu la informació via e-mail i torneu a intentar-ho d'aquí,
com tots els aplicatius, d'aquí 4 hores, 5 hores, etc. Per tant, una certa flexibilitat dintre de que nosaltres havíem avisat que estàvem notant que teníem problemes. Teníeu relació bona telefònica amb el project manager? Sí. Ens hem vist en algunes fires de drets a Frankfurt, etc. Tenim reunions on es parla de la marxa del projecte. És a dir, bé, com un partner, ho entenc com part normal del procés. És cert que és una pressió afegida, perquè jo, doncs, amb el meu calendari editorial, si un llibre, el traductor es retrassa o el corrector es retrassa, doncs tinc la llibertat de que es caigui, ja sabeu, l'expressió és el llibre se cae del calendari, i en aquest cas, doncs, senzillament el llibre no se cae, punto. No es pot caure. Per tant, el seguiment que fem del procés de producció, doncs hi ha un extra, efectivament, de cura, però que hauria de ser així amb tots els llibres. Senzillament els editors, com tu havies dit abans, a vegades doncs, som una miqueta més flexibles. Però és una experiència que no la pateixes en absolut. És que la trobo lògica, que es faci un seguiment de la iniciativa. És que no esperaria menys. No, perquè moltes vegades és com un nivell com d'autocensura pròpia que et fas abans, perquè tens por al iuiu europeu, que jo sempre dic que el difícil és entrar, que una vegada estàs dintre, la Comissió Europea i l'agència, que és la que executa, és la primera a voler solventar de la millor manera possible amb el sol·licitant aquells ets i uts que van sortint en els dossiers, que són molts, i a més són variats i que no pots fer la millor feina de preveure, però que sorgeixen... Però tu planteges el que sigui i, com dèieu abans, si està ben justificat, si hi ha raó veritable que sustenti aquest problema, aquesta incidència o així, no passa res. Ja dic, nosaltres va fer 4 dies això, amb la pujada aquí, de... Aquí se dedica, en general, els europeus són un pelín més flexibles que els locals, autonòmics i nacionals, eh? Penso. Sí. Comparteixes? Sí, i... Perquè, una cosa no estem correcta, és incorrecta, no t'ho accepten, això no és segur. Però el nivell de diàleg, flexibilitat per treballar conjuntament amb l'usuari és molt més dialogant que moltes vegades amb el funcionari d'aquí, o sigui, el local autonòmic nacional, que està encantat de poder-te trobar els 100 euros. Té 100 euros! I potser porta 5 dies treballant, que valen més l'hora laboral per 5 dies d'aquell funcionari, val molt més que els 100 euros. Però ningú s'ho planteja, això. L'important és la cacera, no el que es caça. Europa és el contrari, Europa es tracta de treballar amb la sinergia i dir, escolti'm, anem a mirar com podem col·locar aquests 100 euros de la millor manera per sortir bé, i si són 98, són 98. Sí, sí. És així, eh? Totalment, vale. Sí. Jo dic perquè això és la segona part que espanta molta gent. No estàs dintre, no és només la feinada, és, hòstia, i ara estic pillada, no? A veure, és senzillament, tu has adquirit un compromís, i per tant has de complir-lo i has d'honrar aquest compromís, no és més que això. Bueno, solo decir que si os encontráis como si estáis muy agobiados, no sé si vosotros os dirigisteis a la oficina cultura. En ese momento no. Nosotros entramos en la primera convocatoria prácticamente así, sin nada. Y como la primera fue bien, pues la segunda también. Entonces ya cogimos la carrerilla, por así decirlo, ¿no? No, porque bueno, que estamos aquí para ayudaros también, o sea, que con los presupuestos, con lo que sea, con la elaboración del proyecto. De hecho, la consulta. Yo os detecto y os derivo, siempre. O sea, yo salgo la cheerleader con los pompones y cuando ya estén animados, estén animados, a ver al equipo de Augusto, Elena, compañía, para que os hagan el hotline y el acompañamiento hasta la puerta. De hecho, la consulta con la dificultad del aplicativo que tuvimos, como por horario en ese momento, Bruselas ya estaba como cerrando, pero sabríamos que en la oficina de aquí habría alguien, pues la primera consulta fue, no tengo constancia si fue a la oficina de aquí o a la de Madrid, pero se hizo una consulta, pues, oye, ¿podemos tal? No, no os preocupéis, tal persona, tal cual, y lo solucionaron rápidamente. Importante no dejarlo para el último día porque hay problemas con el formulario electrónico siempre. Sí. Informáticos y de todo tipo. Y hay mucha gente que no ha entrado por un segundo. Jo, bueno, és evident que per aquesta convocatòria no em puc presentar. Aleshores, penso en un futur. Tu ens has presentat les novetats d'aquest any. Si jo això baixo el formulari, les bases, tot, per anar-me'n mirant, que sóc molt lent, i anar fent el meu projecte,
en variarà molt en un futur? No. Està previst que aquesta campanya duri? No, perquè estem finalitzant programa. Estem ja, o sigui, aquesta és la candidatura d'any pressupostari 2018 per projectes que s'implementen en el 2019 en endavant. Per tant, queden dues convocatòries més, la del 19 i la del 20 per projectes i tanquem programa. Per tant, ara estan negociant amb aquest el nou Parlament que sortirà, tal i qual, com serà les línies, si anirem amb cultura, si anirà de la música, la mobilitat, del 2022-2028. Per tant, preveiem que hi hagi pocs canvis, no hi hagi grans cirurgia estètica important. No, grans canvis no. Lo único que la categoria 2 no seria. Ah, claro. O sea, solamente sería la 1, que son dos años. La ventana grande sale cada dos años. Sí, serían dos años. Yo me puedo bajar esto e ir trabajando, no con seis meses, sino con un año vista, tranquilamente. Sí, sí, sí. Hasta 2020 tienes tiempo. Y después de 2020 será otro programa plurianual. Que esperemos que salga también esta convocatoria. Pero sí, me trabajando. Piensa que la categoría 2 no puedes optar, pero las otras sí. Claro, es muy grande la 2. Que podéis apuntaros a la newsletter que tenemos, donde publicamos todas las convocatorias. Y estad pendientes porque la semana que viene ya se publica. Si us ha agradat, doncs intenteu que us faci sexy i presenteu la candidatura. Estem aquí per ajudar-vos. Nosaltres us fem la primera assessment i de seguida us enviem cap a Madrid. Però us fan, com diu, un hotline, però si us en sortiu, us en sortiu. Però sí, molt bé. Fins la propera, macos. Adéu-siau.